tindrem moltes vendes. És a dir, vindran molts clients? No sé, però tinc la impressió que avui no es troba massa bé. Oi, que raríssima. I tant, però quina mica de trampa és aquesta cèl·lula? No l'he pogut identificar en cap enciclopèdia, així que de moment l'he batejat. Ah, sí? I quin no li has ficat? Altri segon. Li has posat el nom, no? Si no t'importa, esclar. D'això, he pensat que si posem aquí la planta potser atrarà algun client. Però com pots dir tantes bajanades? De debò penses que posar una planta com aquesta a l'aparador faràs que de cop i volta vinguin clients? Disculpi, he passat per davant de la botiga i m'he fixat en aquesta planta tan exòtica que tenen a l'aparador. De quina espècie és? És de l'Audi Xerola. És una planta estranya, no n'havia vist cap de bo. Ni vostè ni ningú! Ah, no? I d'on ha sortit? Recorda que fa una setmana va haver-hi un eclipse total de sol.
Thank you.
pilotes de descans. Gràcies. Thank you.
que el líquid ingredients en una planta famada com tu. Estàs segur, eh? Recoi de dona, vols una altra presa estúpida? Mira que trencar-te un taló, ja són despentines. Tingui la meva pinta, doctor. I la gomina? La gomina se m'ha acabat. Què?
Vull que moguis el cor. Confia en mi, jo estic a prop. El dia era trist, però ara fa. Jo sóc el senyor, i estàs amb mi. No t'amagues, no de a costat, ja la puc olorar.
Sérate. Sérate. Thank you.
Com que hi ha el món, diu...